Avui ens agermanem, com sempre, amb el passeig d'aniversari als 90 anys de Josep Vallverdú i us convidem a assaborir poemes i relats dedicats, no sé, al ruc, per exemple, a la puça, a l'aranya, a la granota, a l'os, al caragol, a l'elefant, a la rata, a la pitxina i a tota rècula d'animals amb els quals compartim, això sí, cadena alimentària. Fa-se sense estar beguda. Només engega un xiulet, no fa cap més sorollet, però pensa que és criatura útil a l'agricultura. Conta la Bíblia que Noé, el fabulós patriarca que va viure més de 900 anys, va construir una barcassa enorme en la qual poguessin cabir tots els animals terrestres del món. I d'aquesta manera les bestioles van poder sobreviure al gran xàfec universal. A Lleida fan un aplec que en diuen del caragol. Del caragol? Un aplec? No m'ho crec, me'n faig creu. Ja pots pujar-hi de peus, però si ho fas, l'esclafaràs. Cuá, se permitido torso, poc la pene, pec i pie pen, cucue pes i pio pode, perre piu, cus i pic, apacs. A Noé, el patriarca, que en no cabre-li a l'armari aquest llarg bestiolari, ens el va salvar amb una arca. No terres, no. Era una àguila majestuosa que portava una rata. I un ermità pregà a Déu que aquella rata li caigués a la falda. Per les oracions del sant home, Déu va fer caure la rata. I deixava com a mostra, sobre la taula, l'enginyós poema Colomí, al·legoria de la pau universal.